A proposta de la direcció tècnica, del Zubizarreta, i un cop ratificat per la nostra junta directiva, us vull anunciar que el nou entrenador del Barça serà el Tito Vilanova. Per mi és un orgull que m'hagin escollit, em sento amb força i em fa molta il·lusió. Sé de la dificultat, probablement mai un altre entrenador del Barça s'ha trobat abans en una situació com aquesta. Entrar després d'una etapa guanyadora i no tan sols això, sinó que la més triomfadora de la història del club. La prioritat absoluta del club aquest any és la recuperació de la salut del Tito Vilanova. Tot el que més passa a un segon terme. Si es guanyen títols, fantàstic. I si no, mala sort. Bé, la veritat és que em trobo molt bé, després de passar un procés com el que he passat. Fins ara, si no he vingut abans, és perquè, lògicament, hi havia tots uns efectes secundaris i no era fàcil, com per exemple el de la veu. Cada dia em trobo millor, cada dia que passa em sento més fort, amb més ganes, i la veritat és que tenia moltes ganes d'estar aquí, d'estar entrenant amb l'equip i també, lògicament, estar en aquesta sala de premsa. Hola, bon dia a tots. Han vingut com solen vindre sempre, amb moltíssimes ganes. És veritat que és el primer entrenament, la veritat és que l'han fet molt bé. També és veritat que eren pocs jugadors, esperem que es vagin incorporant els que han estat en competicions, perquè fa més goig veure quan tens tot l'equip, no entrenar només amb uns quants. Després d'avaluar els resultats de les proves rutinàries de seguiment realitzades aquesta setmana al Tito Vilanova, s'ha presentat l'opció de poder realitzar un tractament per seguir controlant la seva malaltia que li farà incompatible poder desenvolupar la responsabilitat de ser el primer entrenador del primer equip de futbol a partir d'ara.